Hola, què passa, gent del món? Estic així, en el carrer, que jo pujava quan era xicoteta per anar a l'institut, bueno, per anar al col·legi, de preescolar i primària. Mira, podeu veure com és el carrer d'angost, aixina, pujant des d'allí baix hasta així dalt. Mira, m'ho surta bé, val? Espera, i allà està el meu col·legi. És la part nova, per això veu tan bé. I sempre m'ha donat gràcia esta casa d'ací darrere meua, que està així super tapada, però super bonica. Sempre dia que així deurien viure rics, però no. I vaig a camí del meu col·legi. Ara vull gravar un poquet del meu antic col·legi. I la veritat és que és preciós recordar aquestes coses. No fa mal l'oratge tampoc. Així no fa mal l'oratge. Gent del món, així vaig jo fer classe, això no estava així, aquestes pintures de les notes musicals, aquesta espècie de caiguda, m'he caigut una montona de vegades de morros, i així estava un pati que estava superxulo, ara està al comedor. La veritat és que estava superbonic el pati. Estava així, pues, les nostres grans vistes a les muntanyes, que nosaltres tenim unes grans vistes a les muntanyes. Mireu ahí. I tenim un camp de futbol tremendo. Sol que recordar-me d'ell com un dia, pues, con dies bonicos. Mireu, ahí tenim el nostre camp de futbol. Mireu que gran era. I jo jugava ahí. Ahí n'hi havia unes escaletes per allà que se podien pujar i anaves a classe. I jo estava sempre sentada ahí, pobreta de mi. Vaig a baixar, com feia anys que no ho feia, per la baixadeta esta, que ja us ho he dit al principi, que jo me'n recordo una vegada que estava correguent per així i me vas estampar, me pegué una estampa ahí, rica. Els genolls, vamos, els genolls estaven fets pols de baixar per així. I recorda que tot està a tope de baranes i podeu imaginar-se els col·legis d'aquella època. No eren igual com estos ara, saps? Estem modernitzats i tal. En aquella època, quan jo venia a classe, l'any 94, no se manco. Ahí tenim el camp de futbol, que tenia 2 eixides. Ahí el podeu veure. I bueno, gent del món. Espero que vos agradi este vídeo i ja sabeu, gent del món, no us baixeu del món.